Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a parlar sobre conceptes rellevants relacionats amb la transparència i amb el bon govern. Què és el bon govern? És aquesta acció proactiva que fa l'administració pública per donar a conèixer tota la seva activitat i tota la seva informació. Què és la transparència? Són tots aquests principis sobre la qualitat i sobre el funcionament de l'administració pública que es posen en coneixement de la societat. La informació pública és aquesta informació que elabora l'administració pública i està especialment creada per explicar com és la seva activitat i com són les seves funcions. El govern obert és aquest diàleg permanent administració pública-ciutadans perquè hi hagi un bon feedback i una bona relació entre ells. I per últim, el portal de transparència és aquest portal on s'aglutina tota la informació relacionada amb el bon govern i la transparència. Aquí us poso una captura de pantalla del portal de transparència de la Generalitat de Catalunya. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.